sobretot en aquestes àrees, i resumint podríem dir que és el sociosanitari, la rehabilitació i el transport sanitari. Aquestes són tres àrees que per la poca presència pública ens preocupen. Poca presència pública que pel que us deia abans, al final el que fa és que no puguem garantir aquells principis que nosaltres creiem que són claus per a una sanitat pública. Això ho podem anar fent amb diferents propostes. Ara nosaltres estem treballant el pla d'equipaments de tots els equipaments de la ciutat de Barcelona del 2016 al 2023. Doncs el reforç públic d'aquestes àrees s'ha de veure reflectit en aquest pla d'equipaments que estem pactant i treballant amb la Generalitat. També s'ha de veure reflectit en les situacions de llits tancats. Tenim un sociosanitari públic com el Fòrum amb 150 llits tancats, quan tenim també un trasbàs de diner públic a sociosanitaris amb ànim de lucre. Aquest tema també val la pena dir que ja s'ha començat a posar fil a l'agulla i s'està intentant començar a fer un pla de reobertura d'aquests 150 llits.